22 vaixells van participar aquest diumenge en la segona edició del Trofeu President Classe Creuer. Aquesta regata social de creuers a nivell de clubs de la zona l'organitza el Club Nàutic de l'Hospitalet i un any més va ser un èxit de participació. El tipus d'embarcació que va participar, el creuer, és un vaixell gran normalment utilitzat per a passejar i més destinat a l'esbarjo, a diferència del vaixell de regates dissenyat exclusivament per a la competició. Per tal de fer la cursa més emocionant, la regata fa servir un reglament en el que els vaixells surten en funció de la seva velocitat. Sí, com es tracta d'una regata perquè la gent, per involucrar la gent, sobretot gent que no està acostumada a regatejar, el que fem és una sortida fent el temps compensat abans. Què vol dir això? Que el vaixell que corre menys surt abans i el vaixell que corre més surt més tard. D'aquesta manera, els 22 vaixells que dèiem no s'ajunten tots a cops, evitem col·lisions, evitem problemes i poden sortir un a un. I l'arribada, com han sortit ja d'una manera esglaonada al començament, doncs l'arribada és a temps reial, és a dir, el primer que arriba guanya, que això normalment a les regates no funciona així. Pel que fa a la classificació, els quatre primers vaixells en creuar la línia de meta van ser en quarta posició Toni Esteller, a bord de l'esfèric, que repeteix posició respecte a l'any passat. En tercera posició, el mestral de Xavier Peiró. El segon lloc, i per segon any consecutiu, va ser per a Ferran Garcia, veí del municipi, a bord del seu Arosa. I el guanyador d'aquest trofeu president va ser el Fotogènica, el vaixell escola del Club Nàutic, amb Iñaki Ruiz de patró i 8 regatistes novells. Aquesta embarcació té com a objectiu apropar la vela a tothom i per això serveix d'aula per a tot aquell qui vulgui aprendre a navegar. Fem molt tipus d'activitats, és a dir, ho farem entre setmana, la gent pot venir durant una setmana o per les tardes i pot apuntar-se al vaixell a escola, o per exemple, quan fem regates, sortim amb el vaixell. El dia abans fem una mena d'entrenament perquè la gent s'involucri i sàpiga quina és la seva funció dins el vaixell, i l'endemà, el dia de la regata, ja la competició. I sobretot el que volem amb aquest vaixell a escola és que no necessites vaixell, que no necessites saber molt, que no necessites ser un superesportista, que tothom està, diguem-ne, a l'abast, no? Té tothom a l'abast per aprendre i disfrutar. Després de l'èxit de la regata d'aquest diumenge, cada dissabte de 10 i quart a 12, el Club Nàutic també ofereix, gràcies a aquest vaixell escola, batejos gratis per fer una introducció al món de la vela. A més, el Club Nàutic també ofereix un gran ventall d'activitats, com l'escola de vela, de creuer i una nova activitat d'enguany, l'escola de windsurf.